Hola, benvinguts a un nou vídeo de Marc05 YouTube. Què tal esteu? Jo estic molt bé amb la Rosa. Bueno, me la vaig comprar per un bug que jo us vaig explicar. Si no ho vau veure, mireu l'anterior vídeo. Però bueno, és una skin que m'agrada bastant, també, és a dir, que bueno, de lo malo lo mejor. És una skin que està bastant bé. Després ha sortit d'això que això m'agrada bastant. De que aguante hasta su destino. Quizá. Bueno, avui em faré uns Fortnites, ¿vale? Crec que serà el quart episodi de Fortnite. I també aprofitaré i us ensenyaré pues que realment editar, és a dir, bastant currat. Bueno, no, editant sí no, però és a dir, frustra molt perquè quan has acabat d'editar, bueno, primer has de comprovar que es guardi, perquè si no hauràs de tornar a editar. I a més, que m'anuevo. I a més, moltes vegades, moltíssimes, mireu, aquest vídeo, que jo apenas amb prou feines l'he editat, va ser un vídeo que vaig gravar en 5 parts, perquè si no, no em deixaves allí. Quan estava gravant de cop va deixar-se de gravar i vaig haver de tornar a gravar. I l'únic que vaig fer ahir va ser... Bueno, us ho explico. Vaig ajuntar les 5 parts i editar-ho una mica, un pèl. Ara us ho ensenyaré quan acabi la partida. Però és ahí. Una mini editada. Ja m'ha saltat l'error de que el Vegas no responde. No exagero, unes 10 vegades. No se'm descarrega, no sé per què. Tio, l'app de Vegas té molts bugs. Llavors, doncs, no sé. És un rotllo haver d'estar aquí durant... Que ja porto moltíssim temps, intentant-ho arreglar. Res, no hi ha manera. Hi ha més armes. Va, és un fusil. Només semblarà un fusil fins ara. Vale, és un fusil, vale. Hi ha una escopeta. Vale. Vale, no és malament de loot. Oh, ahí sí. Però, home, m'agradaria tenir un fusil d'això. Que menys que un fusil d'això. No sabré on és. Ningú l'ha teixat això? Que bé, doncs a mi. Jo no tinc cap mena de problema en netejar-ho. Vale, allà hi ha una... Bueno, que estigui això. Que és clar. A veure si hi ha... No serà aquesta no serà aquesta la partida amb més fusils del món, no? Ah, vale, sí, que no me'n recordava. No me'n recordava que estem en un nou modo en el que acaba de sortir fa 2 segons i només puc entrar-hi jo, en el que només et toquen fusils, escopetes i pistoles pesades. I quan et queixes et surten fusils. És veritat, que no me'n recordava. El nou modo del Misco. No diré el final perquè aquest vídeo el veuen nens.
Això del Misco crec que ho haig d'entendre o ara entès. Ara que existeix aquest mode de tot el que pots utilitzar el paracaigudes està molt bé, però després ja quan no el puguis utilitzar serà els globus una absoluta merda, perquè la gràcia és que tu et poses a volar amb el globus. On està venint? No estic precisament a prop. M'ha sonat sentir un cofre en aquesta casa? Ja no sé. Ah, sí, sí. Que això, que el globo ara està molt bé, quan vull canviar d'arma, llavors em poso a volar, vull dir, però després quan ja no hi sigui ai, no tinc munició. Completament, és a dir, això és la primera partida que ho faig avui, així que truqueu-me, sisplau. Llavors el que us ensenyava, mireu, això veieu, amb prou feines ho he editat. Aquí he posat una mica de lletra i de música, bueno, no us ho ensenyaré, perquè us foti spoiler, d'acord? Doncs només per tot això, només per aquestes petites coses d'ajuntar el vídeo i tot, no, això res. Bueno, sí, és això, però no m'he adaptat. No sé si és el mateix. Vale, pico a renderizar i ho guardo com a vídeo de pro, per exemple. D'acord, i ja no ho renderitzo en la màxima qualitat perquè, bueno, és HD i perquè llavors no em va completament. Llavors, un amic meu em va dir que ho renderitzés a 1080. Potser amb aquest no es renderitza, ja de provar amb aquest.
Arribaré, però bueno. Llavors, al cap de com mitja hora mínim, o una horeta, em diu, sí, això no us ho podré ensenyar, però em diu que Vegas dejó de funcionar. ¿Qué estabas haciendo en ese momento cuando Vegas dejó de funcionar? Envíanos tu comentario y te ayudaremos. Jo vaig dir que estava esperant que renderització el vídeo perquè crec que no estava ni tocant res el primer que vaig dir. No estava tocant res, em sembla. I bueno, pues... aquí estic, esperant que em responguin. Bueno, entre que m'han robat 150 pavos a Fortnite i que això no es renderitza, bueno, crec que em sento ara mateix l'home més estafat del món. A més, si en totes les partides em toquen pistoles grises, encara més. Bien! Com que soc tan bojo amb el fusil de cazo, no un cazo de menjar, no? Crec que és una estepena, no? Vamos, bueno, ya está. ¡Suicidar! ¡Me va a matar! Bueno, jo veig aquí no hi havia bon lloc, crec. Perquè tampoc tenia una cosa per fer jo,
S'espata que rebentés el cul. Això ho ha tenit jo amb sort. Amb trossos també. Tenia que una pasta de passada que és una basta. Jo que gastem un braç com estúpid de sniper pensant que no utilitzar-lo. Dios, que s'ha de ser rata, s'ha de ser rata. És a dir, que la ràbia de gent. Mireu, a veure, encara va. Però, bueno. En algun moment, una idea, gravaré fins que deixi de funcionar. Què és? Gravar, perquè funcioni bé. Ja s'ho gravaré sempre. Estàs funcionant? Mira, tenim el mateix Pico i jo tinc la seva skin també. Vale, crec que aniré a Ribera de... No, mira. Jo no crec que gràcies ja. Sí, ja. Per la tarda intentaré gravar un vídeo amb l'Achi i l'Àlex, aquells dos invitats que vaig convidar. El que passa és que en aquest moment coincideixen els dos i jo també he vist perquè coincideixin dues persones no és molt difícil, però que bé. Aquest és el millor del seu planeta. El millor de Júpiter, per lo menys. Perquè a Júpiter no hi ha ningú, saps? Tio, mare meva, castanyazo que m'hem portat, en sèrio, Tenc una skin a la motxilla. Aquestes que pot funcionar. Però m'agradaria portar. Ja diré. Tinc tot de Halloween. No, això, el drac que fa bastanta por. El drac que fa bastanta por. La guadanya té. És gairebé part
del Skull Trooper, encara que el seu pic oficial és la guadanya mortal o alguna així, però que també podria ser perfectament seu, I jo ho considero seu. És a dir, jo considero que la guadanya és part del conjunt de Skull Trooper. Després també tinc la motxilla aquesta de l'Skull Trooper, que és també Halloween. I per acabar tinc l'esquin del Dia de los Muertos, que és com el Halloween dels mexicans. Li donaré gràcies al bon doctor, moltes gràcies per tot, per aguantar-me cada dia mentre gravo, perquè la veritat necessita paciència per aguantar-me. I aprofito per agrair-li també molt a l'Àlex, que sempre estigui mirant els meus vídeos i tal, i comentant. És per mi, i jo crec que és fan número 1 i s'agraeix molt. Gràcies, Àlex. També el Lachi, que fa poc s'ha subscrit, i bueno, des d'aquell moment encara no hem parlat, perquè ell va subscriure ahir a la nit, o abans d'ahir a la nit. No hem tingut ocasió de parlar. Però sí, com sigui, també gràcies per subscriure. I vale. I després també el meu cosí Jan, el qual també es mira molt els meus vídeos. Gràcies per tot. Per què no vaig fer una sopeta? Bona pregunta. ¡Vaya susto! Tío, això cada vegada s'assembla més a l'8. ¡Joder! ¡Joder! Tío, vaya susto. Pues ya he llegado. ¿Qué tal? No es broma, pero... Tío, vaya susto. Quasi se'm arranca el cor del pit. No sé per què, és a dir, realment és normal que t'esperin en aquest joc, la veritat. És com a Mèxic. No, és broma, és broma. És broma, que encara em ficarem en algun liu. És broma. Però vull dir, és normal que et disparin en aquest joc, però no sé. Estava tan concentrat picant i pensava que no cauria ningú en aquella casa, perquè quasi mai cau ningú. Sempre quan fem duos allà, sigui qui sigui, que vagi amb que anem al motel, li dic, pilla't aquella casa. Jo em pillo l'altra i ningú dels dos es troba ningú. Ja he agafat una confiança, és a dir, potser va poca gent, però clar. Aquest cop ha vingut algú, és a dir, però m'he portat un susto. Vaig a Societat? Societat? No, aniré a les cases. Aquestes al costat de carreres. Tio, se'n recordeu aquella vegada, bueno, fa poc temps, crec que va ser aquesta setmana, que, pimba, a carretes em vaig pujar allà, aquella casa d'allà, de l'extrem, que una de les seves parets forma part de la muralla. Em vaig pujar allà i vaig fotre dos dispars amb la pistola pesada d'aquells que, bueno, tothom ho voldria fer. És que jo realment, quan veig els vídeos en plan VCC Trolling, em fa enveja, però no sé per què, la veritat, perquè jo amb els dispars que foto amb la pesada, amb la pistola pesada, no tindria per què tenir enveja. També et dic que acabo de tenir una sort que no me la crec, Ara és quan... Bueno, anava a dir ara és quan em menjo una trampa, però també podria ser, ara és quan em toca un escar. Bueno, ara és quan un pavo em fot un snipazo, em vola al cap i jo em quedo amb la cara de tonto, aquesta que dius... Vale, moltes gràcies. Moltes gràcies Fortnite per dir-me des d'on m'ha vingut i per robar-me el loot, que tan poques vegades em toca. No, per robar.
pesada. Minigun. Me la pillaré para el que pugui passar. És que jo això no. És a dir... Caixes voladores. Tios que et foten un susto per... en un moment. Jo pensava que això era Fortnite. Crec que és la primera vegada que m'espanto tant amb Fortnite, És estrany perquè aquestes cases tenen molt bon loot i que si mai no les noteixen. El jugo a veure... No, tio, és que tinc molt bon loot. Sí, ara... Crec que si algú lotejant-ho, després... Crec que m'acabo de fer massa graciós. Aquests dispars sobre mi, Per què no puc anar d'incògnit? Si me'l vol tinc ara algun... Bueno, que em matarà. ¡Joder! ¡Es que ho sabia! ¡Ho sabia! ¡Ho sabia! Us ho he dit! Em fotran un tiro en tota l'almendra! Tio! Per què m'havia de fer el gracioset? Jo aquí disparant, ajaja, que graciós que sóc. Fins aquí l'episodi d'avui. I crec que pararé ara perquè... Avui és un dia que si continuo gravant... Uf, si continuo gravant. No em val a lo que és el Sony Vegas. En una m'he fotut un susto que bueno, no es veuen anys. I ara, aquest és el nipazo. Bueno, estic una mica perdre, si us soc sincer. Bueno, pues... Fins aquí l'episodi d'avui i... Bueno... Això. Adeu.